L'Ajuntament de Sant Joan Despí continua apostant fort per donar suport a les persones que volen tirar endavant el seu propi negoci a la nostra ciutat. Si fa menys d'un any que es va posar en marxa el centre d'empreses Jujol, situat a la modernista Casa Rovira, ara obre portes al tercer equipament d'aquestes característiques que funciona a Sant Joan Despí. El centre d'empreses Fontsanta. Ubicat a la planta inferior de l'edifici que acull l'escola Bressol Municipal El Gegant del Pi, el nou espai incorpora diferents espais i serveis pels nous emprenedors del municipi. Compta amb 10 despatxos d'uns 16 metres quadrats cadascun, una recepció, una sala polivalent i una altra sala de reunions. En total 600 metres quadrats destinats a cobrir les necessitats de les persones emprenedores en un espai privilegiat a tocar del parc de la Fontsanta. El tercer viver d'empreses de la ciutat és un espai amb despatxos a preus assequibles que pretén ajudar a veure la llum i consolidar noves idees de negoci. El model de funcionament d'aquest centre va més enllà de l'allotjament de noves empreses. A més de disposar de serveis comuns com neteja, connexió wifi, aire condicionat, calefacció, etc., el centre d'empreses Fontsanta vol convertir-se en un nou referent dels emprenedors que compten amb l'assessorament permanent del Servei Municipal de Creació d'Empreses. Dissabte 28 de gener, l'alcalde Antoni Poveda i representants del món associatiu local van tenir l'oportunitat de veure les instal·lacions del nou centre d'empreses, un equipament municipal amb un clar objectiu: generar més activitat econòmica a la ciutat i, per tant, més feina. Pensar que podríem ubicar pues, lo que es diu un vivero d'empreses per acollir doncs, persones, empreses, que siguin emprenedors i que tinguin un projecte i que lo vulguin portar cap endavant. No? A banda del nou centre d'empreses Fontsanta, Sant Joan Despí té altres dos espais d'emprenedors, el centre Miquel Martí Pol, que es va posar en marxa ara fa 12 anys, i el centre d'empreses Jujol, que en menys d'un any de trajectòria ja està omplert per 7 emprenedors i emprenedores. És una clara i decidida aposta de l'Ajuntament per ajudar les persones que aposten per la creació d'una activitat econòmica com a futur laboral. Només l'any 2011, un total de 150 persones es van assessorar al Servei Municipal de Creació d'Empreses i es va afavorir la creació de 25 noves empreses.